Ya. Vale, moltes gràcies a totes i tots que acudireu a la roda de premsa. Vaig començar jo dient unes parauletes perquè se me pugui sentir algo en tot això de la mascareta i després donaré pas a la resta de persones d'esta roda de premsa, que estan en esta roda. Vale, a mi m'agrada definir les persones LGTBI com persones que hem estat històricament discriminades. Això significa que són persones que durant molt de temps hem sigut categoritzats com de segona, de tercera, el desperdici d'esta societat. Aleshores, fa uns quants anys que estem aconseguint una sèrie de drets, però aquests drets poques vegades es reflexen. Ara, una de les coses en les que s'ha reflectit és en el fet que dues acadèmies d'una llengua hagin agafat les paraules i les hagin donat un significat que a nosaltres ens pareix bé. Per exemple, definir bisexualitat com a hermafrodita era una aberració. Ara, qualsevol persona agarra un diccionari, un xiquet pot saber el que és la bisexualitat, agarra un diccionari i pot saber perfectament el que és, o una persona agarra un diccionari i té el dret de saber el que és. No com en altres llengües, com el castellà, que segueix sent bisexual, hermafrodita, llengües que no tenen un ressò. Això que s'ha fet tant en l'Institut d'Estudis Catalans com a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és un fet mundial, un fet que mai s'ha produït. Mai una llengua ha agafat les paraules que defineixen les persones LGTBI. Hem persegut les paraules que el patriarcat ha volgut definir-nos. I això no ve perquè no ho fes res. Així al País Valencià i a Catalunya i a les Illes Balears tenim lleis LGTBI de les més modernes que n'hi ha en aquest món, de les més progressistes. I això ve d'una societat plena, una societat democràtica, una societat que ja hem assolit que no n'hi hagi ninguna persona que tingui que ser discriminada. Encara que a l'estat espanyol no tenim una llei LGTBI definida. I per això des de Castelló LGTBI reclamem a l'estat espanyol que d'una vegada aprovi la llei LGTBI estatal. I ara donem pas a Rafa Ramos Alfarajín, el vicepresident de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Bé, com ja ha comentat el nostre amic company en Jordi, el motiu que estiguem així va partir sobretot d'una taula rodona que vam organitzar el col·lectiu LGTBI de Castelló, que ens va convidar l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, per veure si era possible que tenir presents, tenir en compte molts dels termes que ells utilitzen de manera habitual, però que la societat desconeix completament perquè són coses molt específiques, són coses que afecten un col·lectiu determinat, però al mateix temps també són coses que afecten els sentiments i la vida quotidiana en una societat cada volta més moderna i més regressiva al voltant d'aspectes que tradicionalment havien estat considerats tabús. Per la nostra part, ens vam assistir a aquella taula rodona. La veritat és que va ser una cosa molt gratificant, observar com podíem parlar de temes que sempre havien estat amagats a la nostra societat de manera molt oberta, com fins i tot nosaltres com a persones vinculades a la llengua no coneixíem alguns dels termes que ells esmentaven, perquè d'alguna manera el que intentaven era reflectir situacions particulars i situacions que ells vivien, però que la resta de la societat d'alguna manera vivia d'esquena a aquestes situacions, i ens van passar una llista de paraules perquè nosaltres poguérem estudiar-les i, si ho considerem oportú, introduir-les
als nostres diccionaris. El fet va ser molt positiu, nosaltres ho vam traslladar a les nostres institucions, de fet va ser un dels motius també que es va portar també a col·laborar amb l'Institut d'Estudis Catalans, i és una tasca que hem dut a terme les dues institucions, col·laborant, passant les paraules, veient quines eren les possibles definicions d'aquestes paraules que en un principi ja des del col·lectiu es havien unes definicions, però calia adaptar al que eren els criteris lingüístics i metodològics dels diccionaris, i el fruit de tot això va ser que poguérem al final arribar a un acord i publicar tota una sèrie de paraules que crec que omplin un buit molt important dins del que és la lexicografia, no només de la nostra llengua, sinó també, com ha comentat Jordi, de la lexicografia en general. En aquest sentit, doncs ara després, en tot cas, el meu col·lega Vicent Pitac comenta la qüestió de les paraules, per no repetir les paraules, però crec que és important també insistir en una cosa que és fonamental, i és que les paraules que hem introduït són paraules que, a partir del moment que les hem introduïdes, són paraules, esdevindran paraules normals, seran paraules que qualsevol xiquet en l'àmbit escolar podrà consultar, perquè de fet pot tindre accés a les aplicacions en línia que tenim de les institucions, i per altre costat també és important advertir que si és veritat que ja hi havia moltes paraules que apareixien al diccionari, la modificació d'algunes de les excepcions que ja teníem també comportarà una mena d'aprenentatge i de respecte cap al col·lectiu LGTBI, perquè de fet hem introduït marques indicant si una paraula, per exemple, és pejoratiu o no. Amb la qual cosa, paraules com per exemple efeminat, doneta, analfabetes, amanerat, s'han descrit, s'han definit partint de la concepció totalment respectuosa cap a les persones que representen aquest estil de vida o aquesta manera de ser. Per tant, crec que el paper de les institucions públiques com la nostra llengua, l'Institut de Treball, en aquest cas, és exemplar perquè han tenit serveis públics i contribueixen a una societat més normal i de respectuosa. Ara parlarà Vicent de la delegació de Castelló de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. Gràcies. Venim a presentar un episodi, un acte, l'aprovació d'un repertori lèxic que a primera vista podria aparèixer una cosa prou corrent, ordinària o sense importància, i no ho és. Precisament jo el que voldria posar de relleu fins i tot la transcendència, no sé si la paraula no un poc més ampulada d'això. Mireu, què vol dir presentar en públic, fer institucionalitzar un conjunt de paraules, ahir les tenim, totes inventarés en els documents que vos hem donat, quan això és una de les accions que l'institució acadèmica, l'Institut, periòdicament presenta repertoris lèxics a la societat, i allò no té cap transcendència, vull dir, no té cap transcendència, la transcendència és relativa. Però el cas que ens ocupa no és això. El que ens ocupa trenca precisament en tota aquella dinàmica perquè suposa i significa una certa ruptura en els esquemes ideològics de la societat. A veure, crec que tots esteu d'acord que la nostra societat avui és més o menys conscient que una de les grans revolucions que s'estan produint és la revolució de la dona, del paper de la dona en la societat. Però n'hi ha una altra paral·lela que evidentment que està sincronitzada però que no cal confondre, no es pot confondre, que és també la revolució del gènere, del transgènere, de la sexualitat, de l'afectivitat, una altra, que segurament no és tan potent, no està encara tan visibilitzada, però no és menys important, o en tot cas ho és igual. Justament això, perquè representa això un fenomen social tan absolutament nou i trencador, si voleu dir, és perquè el fet que així en reunís ens aplega té un interès especial. És per això que jo voldria, per una banda, dir des del nom de la seu castellonenca de l'Institut d'Estudis Catalans la gratificació que sentim i de tota la institució en bloc per el pas que hem donat. I, de fet, a Barcelona, heu de saber-ho, ha tingut també un revolt considerabilíssim, absolutament extraordinari, des del primer moment, perquè això nosaltres no solament vam presentar
allà l'èxit, sinó que després a través de l'Acadèmia Oberta, a través d'entrevistes de pràcticament tots els mitjans orals, audiovisuals i escrits, almenys els potents se n'han fet ressò. Cosa, com vos dia, que trenca també els hàbits normals de fets equivalents formalment a este, d'interpretació del lèxic. Bé, i això fonamentalment ho hem d'agrair a aquest episodi o a aquest acte, que jo potser no sé si l'estic sobrevalorant, jo continuo creient que no. Hem de compartir també la joia, i a nivell personal la compartís precisament en castellà. Arreu o a l'entorn del fet que estic comentant, per Barcelona, per tots aquests àmbits, dins de tots els medis, el col·lectiu, l'entitat, com vulgueu dir-li, Castelló LGTBI, ha tingut un ressò molt considerable. I això també m'enorgullís i m'alegra. És per també, gràcies a vosaltres, els que es vau invitar també a ser-ne conscients, perquè no és fàcil justament percebre la necessitat, la perentorietat d'un acte, d'una decisió com la que hem fet. No és fàcil. Moltes vegades nosaltres també, tot i que creus que estàs amb una sintonia més o menys oberta i intensa amb la societat, no és cert. És normal, això és molt humà. I és per el que vos hem d'agrair com a persones i com a institucions de l'acadèmia, com l'Institut, com Rafa, com jo, Vicent, vos hem d'agrair també el vostre esforç, la vostra col·laboració a reproduir, avançar en definitiva, el fet de fer triomfar aquelles revolucions, com diguem, del feminisme i de la transsexualitat o de la sexualitat o de com vulgueu, no és ni més ni menys que el fet de treballar per l'aprofundiment en la democràcia. Això és una cosa tan elemental i tan simple com aquesta. I és per això que aquestes societats, que encara que com a societats que són, és fàcil, és comprensible, que puguen ser una miqueta retardatàries, no solament s'evoluciona tant a nivell individual com a nivell de col·lectius, també això és explicable. És per això que és important que hagin fet aquest pas, en aquest cas concret, que hagin estat, l'èxit de l'LGTBI és de l'èxit, per tant, més actualitzats que tenen els nostres diccionaris. I això també és un fenomen que cal tenir-ho en compte i cal remarcar-ho. I bé, això crec que és el que volia dir-vos i en tot cas, si després voleu que puntualitzi algun detall, també podríem fer. Podríeu dir que el procés ha estat una mica lent, que des que el vam encetar han transcorregut pràcticament 2 anys, un any i mig llarg, però cosa que jo recordo que l'havíem reunit allà al desembre de l'any 18, és així, però també anàvem advertint-ho. Tingueu en compte que, clar, avui ja està també molt més senzill fer una cosa superficial, agafar les paraules del que siga i donar, però no, les coses s'han de fer amb tot el rigor possible, cosa que és com hem intentat fer-ho, i sobretot tenint en compte que són corporacions, i per tant que els acords d'aquesta mena són acords normalment costosos, cosa que és fàcil de comprendre, perquè no solament cal indagar, cal investigar, cal mirar des del punt de vista moral, filosòfic, lexicogràfic, clar, lògicament, no? Sinó també d'ideologia personal. Totes les persones podem creure que a nivell tècnic tal terme hauria de ser així, però a nivell de conviccions ideològiques pròpies, això és molt comprensible. I a l'hora de prendre una decisió final en entitats corporatives, compten totes les opinions, s'ha de votar. I per tant ja podeu pensar el que representa, votar, pactar, matisar, detallar. En definitiva, què vull dir-vos amb això? Que malgrat que això sigui una decisió presa i per tant ja institucionalitzada, però com tot, i la llengua és la cosa més oberta del món, això és obert i per tant us invitem a continuar mantenint, sempre que considereu convenient, els contactes amb nosaltres per tal de revisar, adaptar, enriquir el repertori lèxic que ara presentem. Vinga, ja està. A mi m'agradaria matisar. Quan vam fer l'acte el 2018, en novembre de 2017, va ser una odissea, era una cosa que teníem pensat fer, que volíem parlar dels termes, com estan definits, perquè en català sí que n'hi havia paraules que estaven molt bé i altres que estaven molt mal, no com la RAE que està tot mal. Aleshores, el primer que vam fer va ser intentar
contactar tant amb l'acadèmia com l'Institut d'Estudis Catalans. Jo, en la meva opinió, i estos molt van a dir que no volen ni veure-nos. I va ser totalment el contrari. Van vindre, van estar parlant, se van interessar, després se van endur tota la informació, ens van cridar diverses vegades després, i ha sigut una cosa que jo no m'esperava de les dues institucions que creus que són el més arcaic de l'acadèmia i són les més modernes que n'hi ha actualment d'acadèmic. I després una de les coses que vam fer va ser dir-lo a les diferents associacions que n'hi ha tant a País Valencià com en Catalunya i les Illes Balears. Els únics que van respondre van ser de les Illes Balears, però no podien vindre per raons logístiques. Però d'ací del País Valencià ninguna associació va voler involucrar-se en això i de Catalunya tampoc. Aleshores, des de Castelló LGTBI volem que agraïm de tot el cor tant a l'Institut d'Estudis Catalans com a l'Acadèmia Valenciana de Llengua el que han fet i creiem que han fet una fita mundial, que és una cosa que mai s'ha fet i esperem que la resta d'idiomes seguisquen el camí que apareix el català. I clar, per fer aquest acte, una de les coses que vam intentar va ser aplicar-lo dins d'alguna programació. Aleshores ho vam aplicar dins de lo que és la programació de les normes de Castelló del 2020. I aleshores per això està Maria aquí per parlar concepte i incloure aquest esdeveniment que és de les normes. Gràcies, Jordi. Sí, nosaltres estem així com a Castelló per la Llengua, com sabeu és una plataforma que ens empluga a diverses entitats, totes entorn de la commemoració de les normes de Castelló. Entre elles el col·lectiu LGTBI de Castelló i tots els anys fem unes propostes que cada col·lectiu proposa actes per commemorar les normes. Aleshores ens van vindre a preguntar-nos què ens pareixia això i vam dir que, òbviament, fantàstic, com bé ha dit Jordi, este acte es va celebrar, i també dicen, este acte es va celebrar en 2018 entorn a la commemoració de les normes i a partir d'ahir, a més d'aquesta taula rodona i d'aquesta reflexió, va ser tota la iniciativa que ara ens estan presentant. Aleshores, realment nosaltres només estem així per a celebrar la iniciativa que ha tingut l'LGTBI, així com tot el suport i la iniciativa també que han tingut l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institut d'Estudis Catalans a l'introduir el lèxic LGTBI, perquè com tota la gent que defensem la llengua sempre diem, la llengua és d'una banda una cosmovisió, aquella manera en la que nosaltres entenem el món i ens hi relacionem, i també quan parlem de normativa sempre parlem que és un procés de modernització. Per tant, la introducció del lèxic LGTBI implica, en aquest sentit, allò que nosaltres defensem, que és que el valencià és una llengua de cohesió i d'integració social i en una societat lliure i oberta, i en aquest cas també en un tipus de societat que volem construir, que és la societat antipatriarcal, o la societat lliure de masclismes, de violències de gènere, de qualsevol tipus, també afectivitats com d'altres tipus. I nosaltres realment no tenim més que dir en això, sinó que continuem celebrant la iniciativa i que se continuem treballant en aquest aspecte, i estem molt contents que tinguem dues acadèmies que, com bé han repetit les entitats que estan així, són de les més modernes en la introducció del lèxic LGTBI i sobretot també de revisar el lèxic que tenim, que és clarament patriarcal. I ja està, no sé, ja estic aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria, moltes gràcies, Vicent, moltes gràcies. ¿Alguna pregunta a algú? Sí, alguna pregunta? Jo us volia dir un detallet perquè no el tenc. A part de la terminologia introduïda, totalment nova, nova, no és nova, només hem d'inventar res, de la terminologia, diguem, més tècnica i més d'aprenentatge de la llengua, diguem, més acadèmic, és importantíssim, clar, però jo crec que és més interessant encara la revisió a fons que s'ha fet de tota la terminologia tradicional
algun dels termes que s'han fet referència, com normalment aquella terminologia que funcionava en el sentit aquell tan despectiu, tan redegradant, allò és el que s'ha entrat a mort i és on valia la pena entrar. I és, per tant, aquella terminologia la que ara s'ha d'anar molt en compte i fins i tot es pot perseguir judicialment qui empre els termes amb aquells sentits antics. Perquè no oblideu que de cara a un judici els diccionaris són norma, bueno, jurídicament ficaré la pota si vull pelar, però vull dir que és l'autoritat quan el condemnen per tal terme, per aquell terme diu no, és que jo volia dir, no és el que tu dius que volgueres dir. L'accepció semàntica d'aquell terme és la que marca el diccionari oficial. Per això és tan important. No és simplement una cosa purament de cultureta, de revestiment. En definitiva, la terminologia refeta, reelaborada, corregida a fons i, per tant, a marques específiques d'aquest terme, clar, el que no podem des de les institucions acadèmiques és eliminar, és enganyar. Si hi ha una terminologia a l'ús, aquella terminologia no pot dir que no t'agrada i te la carregues. No pot dir que per la paraula colló, que la veu no sé què, que és lleja, que és no sé què fora, perdona, això etcètera, no? Aleshores el que es tracta és d'aquesta terminologia, haver-la des d'un punt de vista de la nova ideologia actual, de la ideologia que representen els col·lectius, els quals aquí estan justament en estat de l'avantguarda, és el que representa la innovació per mi més significativa, sense cap dubte. I és això on cal fixar-nos bé i mirar i veure fins a quin punt això té interès. Bon dia, disculpeu una cosa i disculpeu-me la ignorància. M'agradaria saber en l'apartat on parleu d'aquests canvis o de les supressions precisament de les concepcions valoratives, si podríeu poder posar com algun exemple que potser a la gent li pugui arribar d'alguna d'aquestes paraules o que pogués ser quan ho vau parlar va ser com el més polèmic i dir, bueno, és que si se dirà, no sé si vos ve a la ment algun que generari... Hi havia la paraula efeminat, que d'alguna manera es feia referència a la dona com a sexe dèbil. I això, evidentment, es va modificar. Que és una concepció molt patriarcal i molt tradicional de la dona, no? Això va modificar. O, per exemple, altres aspectes com ara amanerat, evidentment, com ha dit un col·lega Vicent Pitar, és un terme que tradicionalment s'utilitza de manera pejorativa, però si tu no poses la marca pejorativa explícitament, alguna persona pot interpretar que això és per exemple, un estranger que aprèn una llengua, no? I s'utilitza amanerat, i amanerat, si no sap en quin context l'ha d'utilitzar, perquè tu no li poses que és pejoratiu, evidentment ho fa malament. Nosaltres el que hem fet ha sigut no ocultar la paraula, no eliminar-la perquè no ens agrada, sinó simplement indicar en el diccionari que existirà aquella paraula, però cal donar nota que aquesta paraula des del punt de vista funcional només s'utilitza en uns certs contextos, no en contextos peyoratius. És això, l'objectiu del diccionari no és que partisca d'una ideologia concreta i que amagui coses que no li agraden. No, l'objectiu del diccionari d'alguna manera és reflectir el que la societat diu, incorporar coses que la societat per les ciutats que siguin no incorporat, com la terminologia relacionada amb el cultiu d'aquest bit, i al mateix temps les coses que tradicionalment es diuen, marcar-les d'alguna manera perquè la gent sàpiga exactament quines connotacions poden tindre. Bé, el fet, per exemple, de revisar a fons termes tan usuals i tant d'això com invertit, és curiós que invertida normalment no es dona. Això també caldria, però com invertit, imagineu-vos la descripció central de mirar com ho tractava abans i com es tracta d'això. És una necessitat absolutament peremptòria. Què vol dir invertit? I així n'hi ha tota una colla de termes tremendament significativa, ja no cal dir, quan dient Marieta i quan dient... Això per a què? Hi ha en aquest sentit molts termes també que se li fiquen marques en recessió, volen dir que bé, això continuem perquè és un terme de la llengua i per tant el pots trobar, no cal dir ja
en corpus escrits, en diaris, en novel·les, en revistes, o la gent que continua utilitzant-los per antic que siga. Però, si per altra banda, però és evident que està en recessió, que la societat ja el considera com una cosa del desfasat de vella. És interessant també marcar-ho. I al respecte, en la mesura que des de les institucions, i per tant, com també s'ha dit això té una projecció naturalment als mitjans, perquè els mitjans tenen també un llibre d'estil i per tant unes exigències a l'hora d'emprar quins termes i com i en quins i el sistema educatiu. I per tant hi ha molts termes d'estos que ja desapareixeran. Molts termes d'estos del lèxic corrent, ordinari, però sobretot en el sentit que es feien servir en contextos de menyspreu, en contextos absolutament lesbòfics o contra l'homosexualitat en general, i per tant a partir d'ara, com que això es desacredita des d'un punt de vista institucional a nivell de grans mitjans de comunicació i del sistema educatiu, cal pensar que això també poden entrar en recessió. És important, per tant, l'activitat a través d'iniciatives aparentment tant de cultureta com això, la influència directa damunt de tota la societat és, no hi ha cap dubte, notable. Mesurar-la és impossible, però en qualsevol cas no estem així fent un acte de cultura, de divertiment més o menys agradós, no? Estem fent un acte de contribució a la progressió democrática. ¿Se ha introducido el mismo número de palabras en ambos diccionarios? ¿Y las mismas? En principi, les que s'han introduït coincideixen els dos. El que passa que sí que és veritat que, per exemple, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ja en tenia unes quantes d'introduïdes en el seu portal, en el seu portal terminològic, que és un recull lexicogràfic molt més específic. Tenint en compte que moltes de les paraules de col·lectiu LGTBI no són paraules habituals en el llenguatge comú. I per tant, com que disposem d'un portal terminològic connectat des de l'aplicació al diccionari normatiu valencià, si tu, per exemple, busques una paraula que no es troba al diccionari normatiu valencià, automàticament diu, pots consultar el portal terminològic i és possible que no la trobes al diccionari normatiu valencià, però que sí que la trobes al portal terminològic. Per tant, hi havia algunes d'aquestes paraules més modernes, en el sentit que més actuals, més d'això, que ja les tenim nosaltres. Però, evidentment, totes les paraules s'han revisat i hi ha una quinzena entre 10 i 15 paraules que hem introduït les dues institucions i després són les altres, també una quinzena, que hem de fer modificacions. Evidentment, el que sí que és veritat és que el que anem treballant les diferents seccions de lexicografia de les dues institucions anem passant-nos-ho perquè d'alguna manera coincidirem en els aspectes fonamentals de la definició. Cada diccionari té els criteris d'edició, però bàsicament sí que és veritat que coincidim amb la majoria perquè ens passem els materials, col·laboràvem perquè això fora així. Després també és veritat que, per exemple, els instituts catalans no introdueix en el seu llenguatge general, per exemple, sigles. LGTBI no apareix al diccionari, per exemple, però és perquè no és més que un criteri d'edició. No hi ha sigles, però, per exemple, en el nostre cas, al nostre diccionari tampoc no apareixen sigles, però sí aporta el terminològic. Amb la qual cosa, per exemple, LGTBI-fòbia apareix, o LGTBI apareix en el portal terminològic. No al diccionari, perquè al diccionari normalment no apareixen sigles. És una qüestió tècnica, és una qüestió més de caràcter lingüístic. D'acord? Sigui com siga, per exemple, si una paraula pots trobar al diccionari dels Instituts Catalans perquè és una sigla, sí que la pots trobar, per exemple, a les obres de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua perquè també tenen un altre instrument que és el portal terminològic que allà te podrà facilitar la lectura o la descripció de la paraula que estàs buscant. Tenint en compte això que estem parlant d'instruments lingüístics i per tant que es regeixen a partir dels criteris. Però en general sí que podeu trobar tota la informació. I després també és important també que de fet el material que es va passar al col·lectiu LGTBI és un material que, clar, m'ha hagut de revisar, m'ha hagut de consultar, per exemple, a tres centres terminològics com el Centre de Terminologia Catalana, escrit també a l'Institut d'Estudis Catalans, i m'ha hagut també de parlar en especialistes en sexologia, especialistes en psicòlegs, perquè nosaltres d'alguna manera és evident que partim d'una definició que és més o menys sensible al col·lectiu, però al mateix temps també nosaltres hem de confirmar que això és així, d'acord?
de manera que una volta confirmat, evidentment donaven un vistiplau. I que nosaltres també hi havia voltes que des de col·lectiu es feien definicions a voltes un pelet emocionals, no? I clar, nosaltres això havíem d'alguna manera de canalitzar-ho perquè la definició doncs, farà una definició més asèptica, no? més científica, per dir-ho d'alguna manera, no? Més acadèmica. I és clar que això crec que també és una feina que ens ha costat també molt de fer i que arribar a un acord també és important, però més ara avui en dia també s'ha mirat, i és que clar, una institució, allà la gent que parla sobre les paraules té edats diferents, té ideologies diferents i a vegades és difícil buscar una definició que siga satisfactòria, no només perquè l'intèrpret, sinó també que pugui passar les restriccions pròpies de la votació des d'una institució, que en general no hi ha hagut el problema, la gent era molt... entenia perfectament que era el tema que estava tractant i crec que és molt positiu el fet que hagin col·laborat tots, com el col·lectiu LGTBI, com l'Estudi Catalans, com nosaltres, conjuntament, i que ens hagin mostrat les opinions que teníem, les nostres opinions, que pensaven de cada cosa, i al final, en definitiva, bàsicament, si feu, per exemple, la definició d'un terme dels diccionaris, comprovareu que és pràcticament el mateix. A mi m'agradaria fer una pregunta. Aquesta col·laboració ha contingut entre l'Institut d'Estudis Catalans, entre l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat de la Llengua, ¿es habitual o ha sido algo excepcional para estos temas? Home, nosaltres tenim un procés de... recentment vam signar un acord de col·laboració interinstitucional. Sí que és veritat que tenim algun contacte abans de la nostra taula rodona, però que justament ens vau convocar en un moment en què començàvem a tindre més fluïdesa en les col·laboracions. I això ha sigut un acte més de moure a la col·laboració i crec que ha funcionat molt bé. Entenc que l'objectiu comú era els casos de la societat, una necessitat que es considerem que era important. S'integra dins del que és la política de col·laboració entre les institucions. No, que si us interessa, això també, com sempre, són processos, sobretot en entitats que tenen també un roster de temps, si no anem a parlar, molt comprensible, que de vegades costen de superar. Però, per exemple, és evident que no ha estat només amb això, en aquest episodi concret. És més, en aquest episodi concret, una de les persones que més ha batallat a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és el president de la Comissió Lexicogràfica de l'Institut d'Estudis Catalans. És el mateix, és la mateixa persona. I podeu imaginar-vos, no?, a quin nivell se l'agafa tan fort, se l'agafa. Però això és també un detall. Ara mateix estem, i havíem començat entre altres iniciatives, que estan totes esperant que sí, que endavant, que costen, és el seminari d'estandardització. Un seminari en el qual participem, està compartit per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'ACEPAL, l'òrgan d'allò, no, però semblant que entendre, de la Universitat de les Illes Balears, que és la que allà té, diguem, l'autoritat lingüística, l'autoritat lingüística de la té, la conselleria en concret, el govern balear, però delegat en la universitat. I per tant, ells, l'acadèmia i nosaltres, tenim justament aquest seminari d'estandardització, és a dir, arribar a un registre de la llengua al màxim homogenis a través de tots els països catalans, perquè si la llengua és una, si la llengua ja no és territorial, la llengua és supraterritorial, és digital, és mundial. Pot estar a Tòquio i continuar comunicant en català en tot el món, vull dir, no té cap trellat pensant en Catalunya, ni les illes, ni el País Valencià. Això ja ha d'estar subjectat. Això és el que pretén la Comissió d'Estandardització, que justament, parlar de tot això perquè sóc jo el que he de firmar avui, demà passat, deixarà una invitació a l'Acadèmia i la CEPAL per a fer la segona part d'aquest seminari que el vam fer al juny, no? Al juny,
el paper, evidentment, digital, com ara ho hem de fer poc, el telemàtic, que és aquella cabronada, de fer-ho tot a través de la pantalla, i ara és la segona. Que això es tractaria d'incitar a partir d'aquest seminari de generar tota una colla de grups de treball, que és el que compta, un treball concret, dedicats, compromesos a estudiar tals aspectes de la llengua. I, claro, la contribució no és la que voldríem, per desgràcia, però sí que hauria de ser-ho. El que interessa és la llengua, que només és una. No hi ha... que ha passat històricament en castellà, que hi ha moltes acadèmies, però l'ha de fer una cosa, actualment la reuneixen totes i tenim els continguts. No sé què seria això, és una col·laboració administrativa. Després de la llengua i la manera sempre que podem projectar les coses a la societat, doncs ho fem. I en aquest cas concret, per exemple, sí ho fem. Vol publicar? No. Aquí estem fent un directe d'Instagram